Doncs a continuació veurem com podem estructurar aquesta informació amb una mica més de cara i ulls. Per fer-ho el que farem serà crear una classe que serà d'un tipus especial, que són els services, que són les classes encarregades de servir la informació. En general, des de qualsevol component, quan vulguem obtenir informació, li demanarem el service. Més endavant ja veurem com podem aconseguir connectar aquest service amb el que seria el backend, que seria doncs, el servidor, però primer de tot avui ara començarem amb això, creant un service. Després veurem com podem estructurar aquesta informació creant estructures pròpies, és a dir, creant classes, en comptes d'escriure-la directament en JSON. Vinga, doncs anem a crear el nostre service. El service, en comptes de posar-lo aquí directament, que podríem fer-ho, però crearem una carpeta amb el service. Service. Podem tenir múltiples services per cada recurs que necessitem, podem crear-nos les nostres classes de service i qualsevol component pot cridar a qualsevol service. Doncs el nostre service el que intentarà serà obtenir productes, així que li direm producte service.ts de TypeScript. Aquí tenim la nostra classe, producte service, això ho traurem i això també ho traurem. Molt bé, això és una classe normal de JavaScript, li direm producte service, constructor no rep res i el que li afegirem aquí davant és l'export de la classe. I té una particularitat, i és que si el component, vam veure, davant tenen el decorador component, els service comencen amb el decorador injectable. Perfecte. Això el que ens permetrà és, des d'un component, poder, ja veurem que direm que un component pot injectar un service. Ja veurem com es fa. Però bàsicament això és per poder utilitzar un service des d'un component. Vinga, i què tindrà aquest service? Doncs aquest service el que tindrà serà aquest array de productes. A més, el nostre service, aquí el constructor no li posarem res, i el nostre service el que tindrà serà una classe que serà getProductes, que farà un return de productes. També podem fer, per exemple, alguna de tipus getProducte i que rebés per aquí dins un ID, ID de producte del tipus number i en retornés el producte situat en la posició ID producte. Clar, aquí ara mateix això ho estem obtenint d'aquí, però la idea és veure més endavant com podrem aconseguir que això ho demani del backend. De moment anem a veure si podem funcionar d'aquesta forma. Vinga, ara que ja tenim creat el nostre service, anem a veure com podem utilitzar aquest service des del nostre component. Bàsicament tenim dues formes. La primera és anant al component que vulguem utilitzar el service i aquí a dir-li que aquest component utilitzarà un nou proveïdor de contingut. Els proveïdors de contingut es posen dintre de l'atribut providers, com que podem tenir molts providers van dintre d'un array, i aquí dintre li posem la classe del service. Si baixo un moment el service aquí baix, i veureu que la nostra classe es diu productes service, per tant aquí dins a providers li haurem d'escriure productes service. Si us fixeu ja ens apareix i si cliquem ens fa l'import. Si no ens ho fes l'hem de fer nosaltres manualment aquest import. Molt bé, ara ja podem utilitzar
ja hem dit que aquí utilitzarem aquest service, però el que necessitem és el que se'n diu injectar aquest service dintre del nostre component. Per fer-ho anirem al constructor de la classe, el constructor del component. Doncs el constructor està dintre d'una classe, d'una funció que es diu constructor, i aquí dintre com a paràmetre el que passarem és una variable private, nom que vulguem, doncs producte, i del tipus productes service. Ens hem injectat producte service dintre del component app component. El següent pas és que al carregar el nostre component volem que aquesta array d'aquí no ens la vingui donada directament aquí escrita, sinó que la volem obtenir des de producte service. Per tant, això ho traurem d'aquí. I ara direm que a l'inici del component voldrem carregar aquest service. Llavors, per executar un codi a l'inici del component necessitem que la classe del controlador implementi on init. A l'implementar un init estem indicant que aquesta classe tindrà una funció init, per tant hem de declarar la funció engineInit, i aquí dintre de la funció engineInit és on direm que productes serà igual a producte service, que és aquesta variable d'aquí que fa referència al nostre service, punt get productes. Però aquí tenim un error, i és que amb disc productes l'hem definit com un array, però realment aquí no estem segurs del que retorna, perquè com que no hem declarat cap classe que ens permeti emmagatzemar això, doncs, bueno, es torna bastant boig. Llavors aquí li indicarem que això ens pot guardar qualsevol tipus d'informació. I ara ja tenim que la informació l'estem obtenint des d'un service. Guardem, perfecte, i aquí, bueno, se'ns ha de continuar veient exactament igual, sense cap error. El següent pas serà aconseguir estructurar la informació del service dintre d'una classe. Com que nosaltres volem crear una classe que permeti emmagatzemar això d'aquí, doncs tan senzill com crear una nova classe. Definim la classe, producte, posem l'export davant, perfecte, i anem a posar aquí sota, aquí tenim ja el nostre producte service aquí baix, i anem a mantenir doncs la mateixa estructura. Per una banda tindrem el nom, per una altra tindrem el subtítol, la descripció, la podem deixar així també perquè com que estem assignant un valor inicial. La imatge, que inicialment serà 8, i aquí tindrem links, que links seran un array, perfecte. Si us fixeu aquí, podem tenir un altre cop el mateix problema, i és que aquí dintre hi haurà un altre objecte,
Llavors potser aquí primer li haurem de donar any i després li haurem de tornar a definir la classe link. De moment anem a treballar així, a veure fins on podem arribar. Tenim la nostra classe producte, podem declarar-nos aquí el constructor, fiquem aquí el nom, és un string, subtítol, string, descripció, string, imatge, també és un string, i links, que això és de tipus, que posarem any. Veurem que aquí més endavant li podrem indicar un array i el tipus d'array, però bueno, de moment com que encara no tenim definit el tipus d'array, anem a deixar-ho d'aquesta forma. Ara assignem this.nom, la descripció, this.imatge igual a imatge, què li passa aquí? Bueno, no, que aquí li hem dit que és del tipus string. Això. Vinga, la imatge i links. Bueno, sembla que aquí ens ho està acceptant. Següent problema que tenim que solucionar és anar al nostre service, que el tenim aquí, i en comptes de posar la informació d'aquesta forma, la posarem creant una nova classe del tipus producte. Per tant, fem new producte i li posem aquí els valors, doncs got de vidre, com que ho hem posat en el mateix ordre, el que serien aquí, la imatge, els paràmetres del constructor ho hem posat en el mateix ordre que tenim per aquí, així que ho posem de la mateixa manera i ja tenim el primer element. Ara per la resta d'elements anem a crear un altre producte, no ens oblidem de separar-ho amb una coma, coma, new producte, i l'omplim també. Perfecte, i ara ja tenim tota la nostra array producte, que ja no té un JSON així sense estructura, sinó que directament té classes definides amb els seus valors. Gravem i ens hauria de sortir la informació exactament igual. El mateix podríem fer aquí a l'hora de posar els links. En comptes de col·locar els links d'aquesta manera d'aquí, doncs podem venir aquí, ens creem una nova classe que sigui links, link. Això és una classe, link, fiquem aquí a l'export i ho poso a dalt per no equivocar-me amb el que seria els paràmetres, que és text i URL. Text, que és string. Això
realment ho podem deixar així. I això són els atributs. I URL que ho posem així. Vale, per aquí trobem el text i l'URL, els dos són dels tipus string. Quan definim els paràmetres que passem, a un constructor li podem donar un valor per defecte, doncs per exemple, si no hi hagués text, doncs podem posar que per defecte el text sigui link. Vale, i URL, doncs si no es passa URL, que per exemple que per defecte sigui el modella. Vinga, doncs venim aquí i ara fem un dis.text igual a text, dis.url igual a URL. Vale, ja tenim la classe links i el que podem fer ara és que aquí, en comptes de crear el link d'aquesta manera, farem un salt de línia i farem un new link i li passarem com a paràmetre això i això com a new link. I li passem al link 2 aquesta informació. Això és un array de links, doncs no oblidéssim pas. Fixeu-vos que no he de canviar res més perquè, tot i que ara estic treballant amb classes, al final és el mateix que amb un JSON, perquè ell accedirà dintre del link, serà una estructura que en la posició text tindrà un valor. I el mateix ho podríem fer per la resta d'elements del producte. Molt bé, doncs ho deixem aquí i ja hem vist com podem crear services per donar informació i com podem crear classes per estructurar-la. La ubicació de la classe i dels services és una mica igual, vosaltres estructureu-vos-ho com sigui més pràctic.